El nou Hospital Universitari Joan XXIII podria ser una realitat l'any 2026. El mes de desembre començarà una fase prèvia d'obres que prepararà el terreny on s'aixecarà el recinte. Serà durant l'últim trimestre de l'any vinent que s'executaran les obres principals. Aquestes actuacions tindran un cost de 170 milions d'euros, als quals se n'han de sumar 50 milions més d'equipament i material sanitari. El centre actual compta amb uns 51.000 metres quadrats construïts. El seu successor en tindrà 78.000, dels quals 53.000 seran assistencials i 5.000 es destinaran a instal·lacions de logística i administració. El projecte neix amb els objectius d'esdevenir el centre com a referència de la demarcació i constituir un equipament innovador on es puguin atendre les necessitats futures de la població. Dispositius que han de ser molt més evidentment moderns, adequats tecnològicament al que ens ve, al que sabem avui i al que pot venir els propers anys i, per tant, amb els espais suficients perquè els professionals puguin desenvolupar la seva feina, que és al final servir i garantir aquest dret de salut de la ciutadania. Salut preveu que les obres acabin el segon trimestre del 2025. Serà aleshores quan progressivament arribarà el nou material i equipament i es podrà iniciar l'activitat. Un procés que s'allargarà entre un i dos anys i que, per tant, situa el final total del projecte cap al 2026 o 2027. Posteriorment s'intervindran els espais dedicats a la docència i la recerca. Això sí que, diguem-ne, hem prioritzat tota la part assistencial amb una visió de campus, com estem fent també en el Josep Trueta de Girona o com estem fent en el Parc Taulí o a Can Ruti, aquesta idea de que els hospitals no siguin ens aïllats, sinó que convisquin en un ecosistema en el qual es produeix innovació, es produeix recerca i es produeix també, òbviament, docència en unes millors condicions. Per tant, fase assistencial serà única després d'aquests treballs previs que la permetin abordar amb força i quedaria. Les següents fases serien, diguem-ne, aquestes no tan vinculades a l'assistencial, sinó més de docència i recerca. 135 dels 170 milions necessaris per desenvolupar el nou hospital ja estan compromesos a través del programa d'infraestructures del govern. La resta es confirmaran previsiblement durant els pròxims mesos. El retard en l'execució de les obres s'ha degut a la complexitat del projecte executiu, la situació per la pandèmia i les qüestions relacionades amb els treballs d'arqueologia i subsol.